Bon dia a tots. Avui he portat un amic que li diuen Nico, està per aquí, i que m'ha recordat com podien jugar a treballar número quantitat amb ous de Pasqua, per exemple. El primer que hem de fer és dibuixar la forma dels ous de Pasqua en un full en blanc o en una cartolina de colors. Primer dibuixem els ous o els imprimim i després anem a pintar-los. Pintats. Després de pintar els ous de Pasqua, jo he fet 2, però podeu fer molts més per a que siga més profitós. Anem a dibuixar unes línies. Una vegada dibuixats, anem a escriure un número dalt. Podem escriure els números a la part de dalt. Quina és la part de dalt de l'ou? La part més estreta. Estret, ampli. En la part més estreta i no en l'ampla. Anem a dibuixar o anem a escriure els números. Jo en aquest cas he posat el 6 i el número 4. Si tenim més ous, podem fer més números i més línies. Ara anem a retallar-los amb unes tisores. Mireu. Gire. Hem d'anar molt alerta i retallar per la línia que acabem de marcar. I el mateix faré amb l'altre que he fet. Tenim l'ou del número 4, l'ou del número 6 i l'ou del número 7. He fet un només, però podíem fer més. Podíem fer el número 8, podíem fer el número 4, 5, 6, 7, tots els que vulguem. Mireu, aquí també tinc un altre, veus? Vegeu? Amb el número 8. En aquest cas està en blanc. Què anem a fer ara? Pues hem de mirar el número que hem fet en la part de dalt, la part estreta, i posar aquí o botons o gomets o fer uns dibuixos amb la quantitat que indica a la part de dalt. Este ou de color verd indica 4. Pues què hem de fer? O posar 4 otxetes xicotets. Jo, per exemple, tinc botons. Pose 1, 2, 3 i 4. 4 botons. O podem fer una altra cosa. Dibuixar 4 cercles, 4 flors, qualsevol cosa que decore este ou, però sempre comptant que han de ser 4 cosetes en la part de baix. Què he fet jo? He fet 4 cercles. Què he fet ara? He posat 6 gomets. A veure si no m'ha enganyat. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Què he fet en aquest cas? He posat 7 gomets. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Què puc fer ara? Si tinc molts ous, per exemple, puc tindre des del 4 fins al 8 o fins al 9, els puc barrejar i si són tots del mateix color,
més difícil encara. I després puc posar o la part de baix o la part de dalt. I aleshores puc comptar 1, 2, 3 i 4 i buscar de tots els que tinc qui té el número 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. De tots els que tinc qui té el número 7. Aquest. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. De tots els que tinc qui té el número 6. També puc ordenar-los. Veig que el 4 va primer, però després no va el 7, abans va el 6. Els col·loque bé i ja els tinc ordenats. Espero que us hagi donat alguna idea de com puc treballar o com podem treballar el número quantitat A amb ous de Pasqua. Adeu, Nico!